Doncs jo diria que va ser algo com més de... No diríem de naixement, però allò que quan ets bé, que els teus pares sempre porten les teves joguines a tot arreu perquè juguis, els meus bàsicament portaven un boli o un llapis a la butxaca i llavors m'asseien als restaurants, en les típiques estovalles de paper, i em deia, mega, dibuixa, no? I a partir d'aquí crec que no vaig deixar de fer-ho mai. I no sé, és com que he anat tirant del fil, i entre estudis, formacions i tal, aquí estem. Diria que jo he tingut bastanta sort, com a mínim fins ara, i no m'he trobat amb molts bloquejos. Però si me n'he trobat en algun, bàsicament el que he fet és forçar-me a tirar endavant i a seguir dibuixant encara que no em vingués de gust, perquè és l'única forma que he trobat de que realment pugui sortir d'aquest impàs. Sí que alguna vegada he fet algun exercici, rotllo, prova a dibuixar formes, a dibuixar taques, però en realitat l'única forma que a mi de moment em funciona és obligar-me a tirar endavant i vulguis o no, si són coses que a mi no m'agraden, tampoc les faré servir per res i si no sempre puc aprendre alguna cosa d'elles. Sincerament, si jo pogués, m'encantaria fer participar en pel·lícules, fer tirades de col·leccions de roba, de coses per supermercats, joguines... Vull dir, jo soc una persona que tira molt pelant amb la vida, tinc molts projectes en ment, així que si pogués, m'encantaria poder fer mil coses. Vull dir, sap molt de greu, no tinc una resposta concreta. Un sol consell no, però sí que us diria que no tingueu pressa. Jo tinc, per exemple, ara mateix tinc 25 anys, i sento que estic començant ara mateix. Vull dir que si tens 16, 18 o fins i tot 30 i sents que encara et queda molt, que estàs molt enrere, sincerament, tothom té el seu temps i tampoc cal que t'obliguis a tirar endavant amb coses que potser encara no estàs preparat. Vull dir, no tothom està preparat per fer contingut a les xarxes socials, però pots anar penjant coses de tant en tant. Vull dir, la vida és molt llarga, dona't el teu temps i les coses aniran arribant quan arribin.